Bon dia. Així estic jo. Soc Rafael Peradés. I estic així, pues, ja veus, pintant una terrassa que és de la meva filla. Porta un any darrere de mi i papà pinta la terrassa, que està molt mal, i papà no podràs vindre, i al final he vingut quan més calor fa, en juliol. Però bé, feliç i content. És una faceta meua que tinc des que era menut, que vaig estar en uns pintors i la veritat és que m'està donant prou bé. I al moment, que a la vegada, disfrute. He de dir que estic jubilat i que esta faena, ja pas que tenim 63 anys, ja mos costa un poc. Doncs, esta faena és per jovens. El pare que jo me l'agarra amb molta tranquil·litat i faig 2 rates pel matí i faig això perquè estic jubilat i tinc aquest privilegi. En fi, em queda ja poquet i la meva filla segurament estarà contenta de la feina que li he fet i que no faré més pares per les fills. Adeu.